secció hem de tornar a parlar d'una nova victòria del Sant Andreu. Els quadribarrats compten per victòries als 5 partits que han jugat aquesta temporada, un fet que no es produïa des de feia 58 anys. D'això que les coses no han començat gens bé per a l'equip del Narcís Sala. El Caçà s'avançava en el marcador al minut 34 amb un gol d'Almendros. Però a la segona part, quan el Sant Andreu jugava amb 10 homes per expulsió de Joyce Moreno, el marcador s'ha capgirat. Jorge Recio al minut 65 feia l'empat a 1. I 8 minuts després, Fran Piera feia el definitiu 2-1. Sabíamos que nos podía generar problemas que nos ha generado. Si nosotros perdíamos un poquito el equilibrio, como no hemos perdido en el primer tiempo, y que de medio campo para arriba tenía recursos.